Bé, jo crec que de fet ens hem de situar en el context dels anys 80, on Andorra està vivint una gran expansió. Els andorrans tenim moltes inquietuds socials, polítiques, institucionals, culturals i educatives també. Aleshores, dins d'aquest context, l'escola andorrana es crea com un projecte pedagògic en el qual la importància és les llengües, l'aprenentatge de la llengua catalana i també de les llengües del nostre entorn, francès i castellà, amb visió ja cap a l'anglès també, però diguem, el motiu és bàsicament crear en l'etapa de maternal un projecte pedagògic que tingui en compte la realitat lingüística andorrana. Sí, i fins i tot integrador amb un inici en els sistemes educatius existents al país. És a dir, crec que això és important. No es crea com anem a tirar endavant un sistema educatiu propi en totes les fases i etapes d'ensenyament, no. Es crea com un projecte pedagògic amb el qual es volien unes aules pilot al si de les opcions educatives existents al país. No, és a dir, en el moment que es crea unes comissions mixtes hispano-andorranes i franco-andorranes per tirar endavant el projecte, es situa dins d'un context totalment de maternal, pedagògic, i on l'objectiu és, com deia, la integració d'aquestes aules en els sistemes educatius. Quan realment hi ha la clau del canvi és en acabar la maternal, és a dir, després dels 3 anys de creació d'aquelles 3 aules de català, català-castellà i català-francès, és quan es planteja la continuïtat de l'escola maternal andorrana amb escola andorrana i quan realment aquí sí que hi ha una, no voldria dir mobilització, no, però sí un moviment bàsicament per part dels pares, amb també el suport dels mestres, evidentment, i també de les persones que havíem estat treballant amb el projecte. I en aquells moments, aquella sol·licitud de més d'un miler de pares que arriba al Consell General és la clau de volta que realment dona l'impuls a passar d'escola maternal andorrana a escola andorrana. Aviam, pel que fa a nivell polític, la primera vegada quan es crea la maternal, com he dit, es crea com un projecte pedagògic d'àmbit lingüístic, amb una concepció nacional i universal, jo penso, i es fa amb una demanda i amb una manifestació del Consell Executiu, perquè aleshores no era govern, era Consell Executiu, el 7 d'abril del 1982, en la sessió tradicional de Sant Consell, en el Consell General. Aquesta és la primera acció, diguem, d'ordre polític. I la continuïtat, a partir del moment que hi ha aquella demanda dels pares, evidentment no hi ha un acord totalitari perquè hi havia parers en el sentit de dir, bueno, ja existeix un sistema educatiu ric, amb diferents opcions, perquè ara la necessitat d'un sistema propi. En canvi, hi havia també certs polítics que sí que veien bé la continuïtat. Pel que fa al cas, el resultat és el que compta i l'escola maternal andorrana esdevé escola andorrana al 85, des del final dels 3 anys de maternal. Molt, molt. Jo crec que van ser molt valents i després perquè, aviam, el fet de no concebre des de l'inici la totalitat del sistema feia que
s'havia de prendre decisions importants en acabar les etapes, perquè no és igual concebre una maternal que s'integre en una primera ensenyança de sistemes educatius estrangers, com ja dir, no, és que ara iniciem un ensenyament obligatori amb el propi sistema. Clar, això, plans d'estudis, programes, organització de les aules diferents, és a dir, és tot un altre plantejament on es va demanar un esforç importantíssim per part de les mestres, per part dels equips tècnics de la conselleria del moment, perquè no era ministeri, i per part de la confiança que havien dipositat els pares, però també s'ha de dir molt clarament que hi va haver el suport polític. És a dir, independentment dels interrogants que en diferents cercles polítics podia haver despertat l'escola, sense el suport polític l'escola no hi fora, perquè el qui va donar els mitjans al sistema va ser el polític, amb moments de més o menys convenciment, certament, però el suport hi va ser des de l'inici, si no l'escola no existiria per molta valentia que hi hagués dels pares i per molta valentia que hi hagués de l'administració o dels mestres. És a dir, es va haver d'anar encaixant totes les peces que eren necessàries per crear i tirar endavant un sistema educatiu propi. És a dir, des de l'inici, més enllà del propi plantejament lingüístic, ja es va concebre com una escola oberta, activa, amb mètodes pedagògics novedors, integradora, és a dir, ja tenia totes una sèrie de particularitats on, volíem que l'alumne aprengués a aprendre i que l'ensenyament fos el més significatiu possible. Tots aquests conceptes són els que van intervenir en l'evolució i en la concepció del sistema. L'escola andorrana forma part del meu creixement com a persona i com a professional. I, n'estic molt orgullosa, no puc pas dir una altra cosa. És a dir, me la sento molt meva, l'escola andorrana, tot i formant part de molts equips i de moltes persones que l'han tirat endavant, i hi ha hagut moments de molta intensitat, de molta, fins i tot, angoixa. Ara, amb una dedicació i amb una voluntat i s'havia de creure en el projecte. Per tirar-lo endavant hi havies de creure. I jo crec que formo part d'aquestes persones que hem cregut en l'escola i que hi continuem creient. Sí, perquè, esclar, l'educació són persones. A partir del moment que dins d'un projecte afecta a persones i a infants i a adolescents, evidentment que la implicació encara és més forta, perquè és molt important el que tens entre mans i vols el millor per a aquests alumnes i pel teu país. Evidentment, és a dir, qualsevol canvi que vulguis aportar, la dimensió, això amb educació i amb el país en general, la dimensió et dona una altra agilitat i una altra possibilitat de moviment i després crec que hi ha un tema molt important que és la comunicació. El fet de ser petits, vull dir, pot haver molta més comunicació entre els mestres, entre els alumnes, entre els pares, entre la pròpia administració, entre els polítics, és a dir, i això és fonamental per tirar endavant els projectes.